El pla anunciat pel govern espanyol per millorar la xarxa de Rodalies de Barcelona inclou duplicar 80 quilòmetres de via. El que encara no està clar és si aquesta duplicació inclouria el tram entre Arenys de Mar i Blanes. Els usuaris ho voldria perquè això significaria que hi podrien circular més trens. El que també demanen és que hi torni a haver trens semidirectes com fa uns anys perquè puguin reduir el temps de viatge fins a Barcelona. Los horarios y todo lo tienen bastante... Se averían mucho las vías y no tienen autobuses para poder, ya te digo, que es cada media hora que viene de Mataró para Malgrat y media hora es bastante, creo, para esperar un servicio. Hombre, si media horita, si tienes que cogerlo ahí 25, por ejemplo, y pasa ahí cuarto, ya tienes que esperar hasta menos cuarto. Es un poquito, si pasara cada cuarto de hora sería muchísimo mejor, porque el servicio al fin y al cabo es para todos igual, sea 15 minutos que a una hora. El problema es cuando te tienes que esperar la media hora si se te ha escapado, que es mucho rato para estar esperando. Hombre, yo preferiría un tren semidirecto d'aquests, porque ahora es un cachondeo. Que si fos un tren que parés a menos puestos, porque ara actualment para tots els pobles, a tots. Clar, és més llarg que el trajecte. Actualment, el tren no pot competir amb el cotxe pel que fa al temps de viatge. Per anar de Malgrat a Barcelona es triga entre una hora i quart i una hora i mitja, això si no hi ha cap problema. Aquest temps cal afegir-hi el de desplaçar-se fins a l'estació, esperar el tren i arribar a la destinació final. Per fer la segona via, però, primer s'haurà de pensar per on es pot fer passar i si és convenient soterrar tota la xarxa.